I el punt literari de la fira arriba amb la presentació del nou llibre d'Assumpta Montellà. La mateixa autora ens presenta Contrabandistes de la Llibertat. La maternitat d'Elna i el setè camió són els dos llibres anteriors d'Assumpta Montellà. El següent llibre d'emocions i llàgrimes de l'autora es titula Contrabandistes de la Llibertat. En aquesta ocasió, Montellà ha volgut explicar la fugida de les famílies jueves i dels refugiats dels països ocupats pels alemanys cap a Espanya. Així, creuar els Pirineus patint cansament, gana i fred significava assolir la llibertat. A la contraportada del llibre podem trobar aquestes intenses paraules. L'autoritat de la frontera en el Pirineu català durant la Segona Guerra Mundial eren els nazis i el tribut a pagar la pròpia vida. Aquests i altres fragments del llibre van ser llegits durant la presentació. Assumpta Montellà, per realitzar les seves obres, consulta arxius i documents i realitza entrevistes als testimonis de l'època per trobar la veritat. D'aquesta manera, la tasca de l'autora es converteix en una recerca íntima i emocional.